que portem i que no haguem pogut allargar el tema, però és que justament el motiu de la taula rodona de la tarda és justament aquest tema, la relació entre intel·lectuals i poders en motiu del tema que ens ocupa tot el dia Puig i Cadafalch i alguns dels intel·lectuals, perquè han sortit mossèn Alcover, Eugeni d'Ors, Torres García, però l'Enric Pujol em comentava que hi ha algú més a la llista, oi? Penso que ho comentem. Molt bé, doncs comencem la darrera ponència del matí a càrrec del professor Casases, el context històric, social, cultural i polític català, espanyol i europeu. Amb això acabarem el matí i a la tarda reprendrem el fil a les 4, a la ponència del professor Roig i Rossich i després de la taula rodona que comentàvem i la cloenda final. Molt bé, molt breument. Jordi Casases, com sabeu, és catedràtic d'Història Contemporània a la Universitat de Barcelona. És director de la revista Cercle, revista d'Història Cultural, portaveu del grup d'estudis d'Història Cultural i els Intel·lectuals de la pròpia Universitat de Barcelona, és membre numerari de l'Institut d'Estudis Catalans i és president de l'Ateneu, elegit el 14 i reelegit fa poques setmanes en unes eleccions que em sabem molt renyides i victorioses. Ell és especialista en història del nostre país, de l'últim terç del segle XIX i tot el segle XX, és historiador del catalanisme polític i les relacions entre intel·lectuals i poder, justament el tema que comentàvem, i entre les seves obres, molt ràpidament, destaco El temps de la nació, La fàbrica de les idees, El futur del catalanisme, La dictadura de Primo de Rivera, i recentment la darrera obra, La voluntat i la quimera, El noucentisme català entre la renaixença i el marxisme, que va ser Premi Carles Rahola de l'any passat. Moltes gràcies i Jordi, des de la paraula. Moltes gràcies a tu i intentaré ser el més breu possible d'un que només llegint el títol ja ocuparia el tema, perquè és una mica tot i perdonaran el desordre que he provocat per motius de feina, no de res més. Voldria partir de la idea que quan Puig i Cadafalch arriba a la presidència té 50 anys. I a part de tenir 50 anys, té una part importantíssima de la seva obra arquitectònica i professional feta. Per tant, no és una persona que s'estreni i que neixi el 1917, sinó que si no entenem d'on prové i el que, per tant, representarà el que passi en aquest període, no podríem entendre molts dels seus comportaments, de les seves actuacions. Per tant, aquí jo penso que l'anàlisi històrica és imprescindible. Com he dit també abans en la presentació, recordaran que estem parlant de Puig i Cadafalch, però també estem parlant del noucentisme. I si parlem del noucentisme, estem parlant d'un sector de la intel·lectualitat cada vegada més ampli, de la intel·lectualitat catalana, cada vegada més ampli, cada vegada més plural, en el qual cada vegada hi conflueixen més gent del que en podríem dir simplificant la dreta i l'esquerra, estan intentant fer una cosa que és intervenir en la vida pública de Catalunya. Aquest tipus d'intervenció no és inèdit en el panorama europeu, sinó que l'hem d'explicar per les circumstàncies europees que es produeixen en el darrer quart del segle XIX. I, per tant, aquí és on realment trobem el gruix de la formació de Puig i Cadafalch. Per tant, els intel·lectuals noucentistes, sobretot aquests que diem de la primera generació, són intel·lectuals, són persones de segle XIX. Són persones mogudes per els estímuls que dona Europa al final del segle XIX. Es podria, en aquest sentit, datar, jo penso que bastant, entre aquesta crisi que representa la guerra franco-prussiana i la Comuna de París, tant en l'aspecte polític, diplomàtic com social, a Europa, i la crisi imperialista de final de segle XIX. I, per tant, estem immersos en el que representa la segona revolució industrial, la massificació de les societats, la urbanització de l'Europa occidental,
l'aparició de les grans tensions socials que motiva aquesta acceleració històrica que representa, per dir-ho ara en termes generals, la segona revolució industrial, i finalment les dificultats extremes que té el liberalisme del segle XIX per imposar-se. Una de les formes per imposar-se, una de les formes fracassades per imposar-se, és l'aplicació del sufragi universal. I l'intent de crear el sufragi universal masculí, l'intent aquest és un intent fracassat. I és un intent, dic, en aquesta època, i és fracassat perquè és un repte massa difícil d'acceptar per part de les elites per aplicar-lo bé. I aleshores la manera que es tindrà d'aplicar aquest sufragi universal serà a través de la corrupció. Corrupció parlamentària, corrupció electoral, corrupció político-econòmica. És la forma que tenen les oligarquies europees, no només l'espanyola, sinó les oligarquies europees, de protegir-se davant d'aquesta gran incògnita que representa què passarà quan pugui votar tothom. I per tant, això s'ha de controlar. Per tant, qüestió social cada vegada més important, més dramàtica, més dura d'acceptar, qüestió política, qüestió política en un procés de deteriorament molt important que allunya a les masses realment de la participació i en el sufragi, i qüestió econòmico-social, que vol dir les tensions d'aquesta nova societat urbana i de masses, amb tot el que representa, de la crisi mental, l'aparició de l'augment extraordinari dels suïcidis, allò que el sociòleg Durkheim deia l'anòmia, la desorientació de la gent, tot plegat. Tot això representa un món que, si no el tenim present, si pensem que tot era allò que la propaganda després de la guerra va dir, de la guerra mundial, va dir la Belle Époque, si pensem això, que també hi és, evidentment, no entendrem el que vol dir aquesta aparició de la moderna societat occidental. I l'àrea de Barcelona, l'àrea industrial, és un exemple molt, molt perfecte del que representa tot això. Per tant, no es pot pensar que la gent actua amb puresa ideològica, etc. La gent actua en aquest medi. I si parlem dels intel·lectuals, dels professionals, són gent llegida i que, per tant, no només actua amb el que passa aquí, i recordem les bombes, recordem el terrorisme, l'acció directa anarquista. Per tant, hem de recordar aquests fets que impacten a la gent. Aleshores, aquesta gent, a més, llegeix els diaris i llegeix premsa estrangera i, per tant, llegeix l'abast d'aquesta enorme crisi. Quina és la resposta dels sectors intel·lectuals i professionals? Aquí hi hauríem d'afegir també arquitectes, metges, notaris, advocats, que són aquests professionals liberals que fan la seva feina, evidentment, però que, a més, des de l'Ateneu o des de qualsevol altra entitat, el que fan és col·laborar, analitzar, escriure memòries, a preocupar-se a través de la premsa de problemes que transcendeixen la seva pròpia especialitat. Per tant, no fan només d'arquitectes, sinó que fan, en el cas aquest, sinó que fan de polítics, que fan d'intel·lectuals, que fan d'analistes de la realitat. Aquest és, em sembla, el bloc important que en el món del Mediterrani, que és un món que acumula un dèficit amb la construcció dels estats, per tant, en la consolidació de polítiques, podríem dir, ben institucionalitzades al llarg de tot el segle XIX, aleshores, aquí trobem que aquesta mobilització dels intel·lectuals i dels professionals és molt més accentuada que no pas en altres llocs, perquè aquesta intel·lectualitat el que fa és haver d'intervenir per salvar una crisi de la societat
que els arrossega amb ells i que els hi impedeix de, els impedirà de poder tenir la direcció que ells creuen doncs, que han de tenir com a bones elites de segle XIX en els afers públics. Per tant, aquí hi ha un tema que Catalunya, com sabem, cavalca sobre el procés de politització del propi catalanisme, que són aquests dos nivells que s'estan vertebrant i que al principi del segle XX funcionaran, en aquest inici del segle XX, funcionaran en conjunt. I vull dir que tot el procés de politització del catalanisme que desemboca, com sabem, en la creació de la Lliga Regionalista, és un procés que s'ha iniciat d'una manera conscient i programàtica el 92 amb les bases de Manresa, però que el discurs de les bases de Manresa és un discurs acumulatiu a Reus, a Balaguer, a Olot, etc., a Vic frustrada, l'assemblea de Vic frustrada, on el catalanisme no es preocupa només de la forma política, de les relacions amb l'Estat, que és important, sinó que aquestes relacions amb l'Estat han de venir suportades amb una política lingüística de conservació del patrimoni, d'obres públiques que tinguin en el cap tot Catalunya, etc., etc. I tot això és un procés en el qual Prat de la Riba no fa només de polític, sinó que fa de polític i també de tècnic. I juntament amb Prat, el Puig, el Duran i Ventosa, el Cambó i tota aquesta colla que aprenen la gestió de Catalunya i l'aprenen en l'època de la seva formació, en el moment realment vital de la seva vida, i que ho posaran en pràctica. I si no entenguéssim això, no podríem pensar que tot és un miracle de Prat de la Riba. Encara no l'hem canonitzat, perquè per poder començar el 1907 i de cop ja tenien el cap Catalunya, tenia el cap les infraestructures, etc., o és Superman o ha de tenir algun gruix al darrere. I el gruix que té al darrere és precisament tot aquest procés, que és un procés de finals del segle XIX, i que desembocarà, evidentment, a tot arreu amb la gestió pública i que Catalunya tindrà la sort, en aquest sentit, de disposar del catalanisme i una altra sort. L'altra sort és que tenim un estat espanyol que ajuda i, per tant, podríem dir l'antidemocràcia implícita en l'acció de l'estat espanyol ajuda que aquests polítics i aquests intel·lectuals i professionals que en molts llocs d'Europa fluctuaran cap a les polítiques més antiparlamentàries que connectaran amb el feixisme, posteriorment en aquí puguin ser liberals, puguin ser parlamentaris, millor dit, hagin de ser liberals i parlamentaris perquè la gent els accepti. Perquè si haguessin començat amb un elitisme massa extrem, massa podríem dir d'aquells grups d'Acció Francesa o dels grups de les revistes florentines del nord d'Itàlia, evidentment no haguessin tingut cap acceptació i sobretot no haguessin tingut pressupostos, institucions, l'Ajuntament de Barcelona o la Diputació de Barcelona. L'altra ajudeta de l'estat espanyol serà la llei de jurisdiccions, que permetrà una organització d'una solidaritat catalana, el primer gran èxit, i a partir de 1907, no perquè sí, és quan es posa realment en pràctica el noucentisme. Per tant, aquí tenim el gruix, podríem dir, de la formació i de la funcionalitat d'aquest grup, del qual Puig i Cadafalch hi intervé i participa, l'ha ajudat a constituir i a posar-lo en pràctica des d'una posició tan central com el propi Prat de la Riba. Prat de la Riba, en aquest sentit, tindrà, podríem dir, una responsabilitat executiva molt més important, i sobretot Prat de la Riba tindrà una cosa, i és que, induït per el propi Puig i Cadafalch, per Pijoan, per Cambó, per tot aquest grup de persones,
redactarà la nacionalitat catalana. I la redacció de la nacionalitat catalana serà una mica la pedra de toc que dirà bé, aquest és el coordinador, i aleshores els altres acceptaran la visió, podríem dir, de Prat, que és una visió en el que aconsegueix per primera vegada reunir el que és la definició del catalanisme amb la funcionalitat de la seva història i amb l'estratègia d'actuació futura. I per tant, és la pedra de capdal, podríem dir, és la clau de volta del que significa tant la mobilització d'aquests intel·lectuals i professionals com el procés de la pròpia, podríem dir, estructuració del catalanisme polític. Això és, en definitiva, jo diria, Puig i Cadafalch. Puig i Cadafalch és això, i a Puig i Cadafalch li tocarà una papereta molt dura. I la papereta molt dura és de que haurà de gestionar en primera persona i en el lloc de la màxima responsabilitat una institució que pateix extraordinàriament de l'erosió de tots els nivells. El primer nivell, si comencem per l'internacional, és el de la Gran Guerra. I la Gran Guerra produeix un trasbals a nivell internacional. Alguns historiadors, jo penso que amb bastanta raó, han posat a la Primera Guerra Mundial el final del món antic, al principi del segle XX, és el gran colze històric, evidentment, i si ho és, evidentment, un intel·lectual com Puig i Cadafalch no podia restar al marge intel·lectualment, políticament, del que representava aquest gran sotrac. Per altra banda, hi ha el nivell, podríem dir, de l'Estat espanyol. I l'Estat espanyol està intentant la quadratura del cercle, que és superar una crisi colonial, i repeteixo, coses que algú ha dit molt encertadament, més crisi mental que no pas crisi econòmica, perquè el país no donava tampoc per tenir en aquest sentit tanta importància que la pèrdua de les colònies l'ensorrés, però crisi, i la crisi de representativitat. Per tant, aquí sí que hi ha un sotrac, diguéssim, important. Però intentava fer-ho, superar aquesta crisi colonial, sense canviar res. I aquesta és l'altra qüestió, no? Com es podia fer una transformació necessària, s'havia de modernitzar, però sobretot les institucions de l'Estat havien de recuperar, si és que alguna vegada l'havien tingut, i en principi podríem considerar que sí, una credibilitat dintre de les pròpies sectors socials que el recolzaven. I per tant, en aquest sentit, hi havia d'haver canvis. No es pot recuperar una credibilitat sense canvis. I per tant, aquí patirem d'aquest fet, que la Constitució de 1876 es mantindrà inalterable, i es mantindrà inalterable el sistema de partits polítics i parlamentari que deriva d'aquesta Constitució de 1876. Intentar modernitzar això en el millor polític, podríem dir, o un dels dos millors polítics del moment, Antonio Maura, el que se li ocorrirà, com sabem, és realitzar, podríem dir, prudentment, això ho farà sempre Espanya en aquest sentit, no tocar les Corts, no tocar la Constitució, però sí, en canvi, tocar el més dèbil, que és l'estructura municipal. L'intent de modernització de l'estructura municipal, evitar una mica el caciquisme municipal, agilitzar l'administració i, com sabem, una de les possibilitats, aleshores no calibrada en les seves possibilitats reals, és aquesta de la mancomunitat de diverses províncies adjacents. Per tant, aquí el que es contemplava, allò que diu el legislador, contemplava la possibilitat de col·laborar en el sistema de distribució d'aigües o en el sistema escolar o qualsevol sistema, podríem dir, de serveis col·lectius i prou. I per tant, en aquest sentit, tindrem una estructura que
modifica o intenta modificar aquest fet, després vindrà el liberal demòcrata d'esquerres, igual de centralista que el de dretes, però en aquest sentit, amb aquest canvi, que és Canalejas, amb un intent de a veure si podem democratitzar realment la política per dalt, la dels partits. Això és un fracàs, aquest fet és un fracàs. El 1913 s'ensorra el sistema polític espanyol, abans de la guerra, per tant, el 1913 s'ensorra aquest sistema parlamentari basat en la dualitat, amb el turno pacífico de partits, que es deia, i per tant, aquí tenim un poder central que es fonamenta exclusivament en la resistència, en resistir, en tancar, en evitar el diàleg, etc. No? I això és un tema absolutament impossible de mantenir quan sobrevé l'impacte de la Primera Guerra Mundial. I aleshores, si tenim per un cantó un impacte de la Primera Guerra Mundial que és precisament de dinamització de la vida, dinamització política, cultural, econòmica, la creació de l'estat intervenció, per definició, ara al marge de lo bé o malament que ho faci, és un canvi a tots els nivells fonamental i un canvi de dinàmica social, la presència de masses, la presència d'un sindicalisme de masses en el món mediterrani que no havia existit fins aleshores, de pressió, per tant, de la societat, etc., és impossible, i això així es va veure, és impossible que aquest món polític tancat, un món resistent, podríem dir, en aquest sentit, per por del debat, per por que el debat generi una mobilització molt més. Obro parèntesis i el tanco ràpidament. Després del triomf de la Revolució Russa, que és un toc d'alarma a nivell mundial, aleshores, tanco el parèntesis, aleshores és evident que el conflicte en aquest sentit està absolutament servit i que tot ara ja serà, tot el que passarà a partir d'ara serà el manteniment de les corts tancades, si evitem el debat, mort el gos, mort la ràbia, si evitem el debat no hi haurà problemes, el manteniment de l'estat de guerra, si evitem mobilitzacions, discussió, etc., i per tant tancament, o a la contra de tot el que arribi de Catalunya des de 1905, en el que el tema català es converteix, aleshores ja i fins ara, en el primer, diguéssim, problema polític, en ocasions acceptat i en altres amagat, però en el primer problema polític de l'estat espanyol, el problema d'aquesta, podríem dir, dissidència o d'aquest intent de separació, o aquesta petició de descentralització administrativa, vegis mancomunitat, que és vista pel bloc de poder de Madrid, ara en diem el palco del Bernabéu, però això funciona i ha funcionat des de fa molt temps, que és no només l'aparell político-administratiu, sinó també el mediàtic i el de la gran empresa, que constitueix el bloc realment tancat al voltant de la capital i que és el que considera la descentralització administrativa com un problema de separatisme i, per tant, un problema que posa en perill la unitat de la nació espanyola, que és l'evident, és el que és, i per tant, doncs, és això el que es posa en desequilibri, etc. No? Per tant, aquí, aquests són els termes, després ens hi podríem aturar amb majors detalls, però les grans línies són aquestes. I els polítics del catalanisme, aquests polítics que també són intel·lectuals intervencionistes, que també són professionals, que són tot aquest bloc, és els que han de batallar amb aquestes circumstàncies. I han de batallar amb la paralització de la vida política, amb l'estat de guerra i, per tant, en la crispació institucional important, i després, altra vegada, amb els efectes de la dinamització i crispació social.
si això havia passat amb onades, passa constantment, però si passa amb onades d'una manera important, finals del segle XIX i després amb el moment de la Gran Guerra, i després passarà també durant la dictadura de Primo de Rivera, i així successivament, uns períodes en els que la vida social pren un relleu importantíssim. I el pren també, molt especialment, per al tancament, podríem dir, d'aquest estat que no pot permetre l'organització obrera, es diu el reaccionarisme, no, però és que el món obrer fins i tot pot plantejar reivindicacions laborals mínimes, no cal que reivindiqui una vaga revolucionària, etc. Però això és impossible perquè això representa donar armes o donar credibilitat al procés d'organització del sindicalisme i, per tant, de donar credibilitat a aquest contrapès que és, en definitiva, un contrapès polític, a pesar que hi hagi un sindicalisme que sigui apolític, però és una instància, podríem dir, un element polític de primeríssim ordre. I aquesta és la situació més la postguerra. I la postguerra hem de pensar que Catalunya, igual que en altres àrees, fins i tot en àrees que hi ha hagut guerra, la postguerra és duríssima. I aquesta postguerra genera la institucionalització de la violència. Una violència que per Europa s'ha desfermat d'una manera que ho ha vist tothom, no només les elites com abans, sinó ara tota la ciutadania, una violència que és consubstancial, podríem dir, amb el progrés. Progrés que hauria de ser humanisme i, en canvi, aquí hi ha un progrés que representa violència extrema, violència política, violència institucionalitzada. I aquest element és, ho sabem per Europa, el que porta els feixismes i el nazisme en l'entreguerres, i que Catalunya té una expressió importantíssima que és la guerra social. Una guerra social que és potentíssima. Jo diria, em sembla que alguns especialistes ho han comptabilitzat així, que proporcionalment és tan important o més que la que es produeix al nord d'Itàlia que desemboca en els feixismes. Per tant, no és una broma. No és una broma aquesta violència que, fixem-nos-hi bé, no és només la violència social en si, sinó que és la violència de la desaparició d'un poder que es tanca en si mateix i que evita el debat polític i la modernització. Per tant, és violència social més buit de poder, més transformacions rapidíssimes de la societat. Això és un còctel impressionant. Que qui paeix? Doncs el paeix una persona. Prat de la Riba, el pobre es mor, no? En aquest sentit. Això és una altra història. Però Puig i Cadafalch no es mor. I, per tant, Puig i Cadafalch ha de pair aquest fet, que és un fet que l'invalida els mateixos, invalida i sotragueja profundament els mateixos fonaments de la seva posta en marxa i formació en el darrer quart del segle XIX. I, per tant, en aquest sentit, a tota aquesta gent el descol·loca. Una altra cosa és que analitzem els fets concrets, però quedem-nos en el plantejament general. És un plantejament general d'una situació provocada per l'impacte de la Gran Guerra que transforma la realitat i que aporta un índex extrem de violència. Aleshores, en aquesta situació, Puig i Cadafalch es troba sent la primera autoritat. Un Puig i Cadafalch que havia sigut una persona que havia muntat l'institut, que havia sigut un arquitecte important, que havia ajudat a consolidar la política lingüística, que és un miracle, a pesar del mossèn Maria Alcover, és un miracle que una societat sense estat pugui començar a imposar una llengua, que és una cosa inaudita, que no sé, em sembla que no passa en un altre lloc, no sé, a Groenlàndia, ara no sé si ha passat, però a part d'això, jo no crec que hagi passat enlloc més que d'una regió, d'un estat,
n'hagi pogut sortir una llengua alternativa, una llengua de govern, no només una llengua literària, evidentment, però una llengua de govern. I això és una cosa que és inaudit, és un miracle que passa en aquest país, que en passen alguns. I per tant, aquí tenim tot un agent que ha fet això i que ara ha de conviure amb aquesta situació extrema. I ells personalment, i això s'ha de dir, són gent elitista, perquè ara el concepte d'elitisme és pejoratiu, és un concepte pejoratiu, és un concepte a evitar, però a tot arreu del món s'ha construït unes societats avançades a través d'unes elites, unes elites que han estat en la formació del segle XIX i en l'elaboració seva de fins a aquest moment de la guerra mundial i les entreguerres han sigut directors. I per tant hem d'entendre que fins i tot vitalment, personalment, aquesta nova situació els invalida. Aleshores és difícil compaginar aquesta trajectòria de gran producció, de gran responsabilitat, de gran protagonisme, amb responsabilitat de govern i amb mantenir la calma, com aquells anglesos prenent el te a les 5, perquè és complicadíssim. En molts països sabem que aquesta intel·lectualitat s'apunta al feixisme. S'apunta al feixisme perquè entenen, s'apunten a la revolució feixista. Perquè si diem que s'apunten al feixisme, nosaltres entenem tota la trajectòria posterior i aquí el que s'ha de veure és el feixisme en la seva trajectòria anterior. I en la seva trajectòria anterior no fem trampes historiogràfiques d'invalidar segons què per la seva trajectòria posterior. Perquè aquesta revolució feixista en els països mediterranis vol dir ordre, vol dir construcció, vol dir arquitectura i urbanisme, vol dir un servei de correus que funcioni, vol dir tot això. I per tant, aquesta gent s'apunta en aquests fets al llarg de tota Europa, de tota l'Europa, sobretot mediterrània, abans de la crisi del 29, sense tenir present la crisi del 29. Abans d'això, molta gent s'hi apunta, molta gent molt aviat es desapunta, això també s'ha de dir, quan vegi la realitat, però inicialment s'hi apunta. Per tant, no és estrany que Puig i Cadafalch entengui això, i ho entén en funció dels assassinats diaris, perquè, esclar, això és un tema que a vegades diem, aquest home, què va fer? No, s'ha de veure en el seu context, que una persona amb responsabilitat, amb aquesta trajectòria anterior i amb el panorama amb el qual ha de viure, doncs diu, potser sí, que aquests militars com a mínim portaran ordre, després es deixa, diu, enredar. Es pot deixar enredar que el Primo de Rivera li promet mantenir la mancomunitat i que fins i tot aquesta mancomunitat sigui, ja ens ho explicaran això, doncs sigui el model per tot Espanya, el que sigui, diguéssim, això és igual. Però el que jo vull significar en aquest sentit, no justificar, perquè el camí, ja ho he dit, em sembla, ho he insinuat al principi, a la intervenció inicial del seminari, el camí historiogràfic de justificació d'actes és el mal camí, és l'antihistòria. No hem de justificar res. No hem de justificar res, hem d'explicar als historiadors, després sortim al carrer i ens defequem amb qui sigui necessari. Però fent el treball historiogràfic, s'ha de contextualitzar, no s'ha de justificar ni condemnar a les persones. Bé, aquest és en síntesi el que els volia dir, gràcies. Gràcies per la capacitat de síntesi i una exposició tan brillant. Queden alguns minuts abans d'aixecar-nos, però sou els ells. Aixequeu les mans que concentrarem preguntes i anirem a dinar. Però sou els ells. L'observació aquesta... Ja va?
És una observació de cara a la ponència anterior, no? Que és el tema de la ruptura amb les escoles superiors de tècniques per part de la Mancomunitat. En el moment en què... O sigui, el tema és, ens ho ha dit en Catini, no? La Diputació ha creat i manté l'Escola d'Arquitectes, la d'Enginyers Industrials i la de Belles Arts. I diu, però els catedràtics són catedràtics d'escalafó, funcionaris de l'Estat. Aleshores, el que diu Puig i Cadafalch, i ho diu Prat de la Riba, és si les mantenim, les volem governar, igual que governem l'escola industrial, igual que governem el complex de les escoles tècniques. Aleshores, és molt important, de cara a desfer una mica la llegenda negra aquesta del mal caràcter de Puig i Cadafalch, que la decisió que és tan traumàtica que fa que o accepteu el pas a dependre de la Mancomunitat o si no us tallem l'aigua, la pren Puig i Cadafalch d'acord amb Prat de la Riba, i Prat de la Riba encara no està ni malalt quan es produeix això. O sigui, que és una cosa, és un esforç en aquest sentit de disciplina que s'hi vol imposar a un cos de professors que en el qual hi ha gent com el César Martinell, vull dir, professor de l'Escola de Belles Arts, que és el que ho ha explicat, diríem, com van aquestes coses. El professorat no pot, no vol majoritàriament dependre de la Mancomunitat. Diu, bueno, però si no voleu dependre de la Mancomunitat, haureu de dependre de l'Estat, però nosaltres no us pagarem més. O sigui, que és clar, és un procés de... La Mancomunitat és feble i per imposar-se també ha de fer actes d'autoritat, que són en gran part traumàtics. Però no oblidem que això no es pot deslligar d'un fet immediatament posterior, que és que l'any 18 es fa el Congrés Universitari Català, hi ha una part de professors que volen l'autonomia de la universitat i la catalanització de la universitat, però al final, a l'hora de la veritat, les sinergies són molt més fortes. Es demostra que la major part dels catedràtics de la universitat no volen l'autonomia ni volen dependre, no, i s'oposen per passiva a la catalanització. I llavors, esclar, aquí ve el desengany, i per això hi ha una frase de Puig i Cadafalch que diu que ha confiat en que es podia anar cap a l'autonomia universitària, i diu, hem de tenir la universitat catalana amb autonomia o sense, o sigui, sigui autònoma o no, això ho diu en Puig. No? En Puig que compartia el mal concepte de Prat de la Riba de la universitat, que això no en Prat de la Riba té frases duríssimes sobre la universitat. Llavors, és a dir, s'ha d'entendre com una resistència d'un cos de funcionaris de l'ensenyament a un procés que evidentment era diferent, perquè els professors de l'escola industrial tenien contractes temporals, renovables, s'esperava que fossin permanents, però era tot un sistema diferent. I és clar, els dos sistemes topen i catedràtics catalans i fins i tot catalanistes, en part, es resisteixen a un canvi que era seriós com aquest. I aleshores, en la pràctica, dius, amb més mà esquerra s'hauria pogut evitar una cosa tan grossa com que les escoles superiors tècniques passin a l'Estat i no les tingui la Mancomunitat? Potser sí, però no fem història ficció. En la pràctica, el que va passar va ser una topada amb un cos funcionarial cultural i un govern, un esquema paragovernamental català. Gràcies per l'aclariment, professor Balcells. Eduard Riu. Hi ha alguna pregunta més? Ho tancaríem aquí. Bé, jo més que una pregunta era una observació sobre l'alt grau de violència en el qual es troba Puig i Cadafalch en el moment de la seva actuació com a president de Catalunya, com a president de la Mancomunitat. El treball que hem estat fent a l'Arxiu Nacional de Catalunya, doncs amb la Mireia, ens ha portat a veure tots els anònims amenaçadors que ell va rebre en el període d'exercici de govern. En Puig i Cadafalch, que és una persona compulsiva a l'hora de guardar, era un drapaire, ho guarda tot, qualsevol paper el va guardar, conserva tots els anònims dintre del sobre en què va arribar i degudament ordenats
i podeu imaginar el grau de virulència d'aquests anònims. N'hi ha de dos tipus, diguéssim. Hi ha els anònims de caire sindicalista, diguéssim, i els de caire espanyolista. Els de sindicalista, en recordo un, n'hem vist uns quants, n'hi ha molts més, en què l'avisen, li diuen exactament quin itinerari fa cada dia i porto la pistola a la mà, un miracle fet que no et pogués disparar, però en aquell moment de girar al carrer, però he tingut la intenció de disparar-te directament. I li diuen exactament les hores i amb qui anava i el que deixava de fer. N'hi ha uns altres, de caire espanyolista, extraordinàriament grollers i insultants, li diuen no arribaràs a tal dia, t'enverinarem, et matarem, t'apunyalarem. Això és real, això no és... Però tot, una... tot alhora no. Només sí, n'hi ha que sí, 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 són d'una gran per assegurar-se. D'una gran compulsivitat expressiva. Sí, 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 sí. És una cosa realment esgarrifosa. Alguns pensàvem en mostrar-los en l'exposició que farem a finals d'any i d'altres fins i tot no ens atrevim a exposar perquè creiem que gairebé seria d'un alt grau de violència verbal, i però una violència verbal que saps que pot ser transformada immediatament en violència física. No? Bé, això és el que volia comentar, i respecte, sí que volia comentar una cosa sobre aquest mite del mal caràcter de Puig i Cadafalch, que segurament el devia tenir, perquè, però bueno, a mi me'l fa simpàtic precisament aquest mal caràcter, ho sento, i aquesta antipatia trobo que me la fa simpàtic, en aquest sentit sí que estaria d'acord amb l'Esteve Mag, amb el seu plantejament, que els seus enemics, diguéssim, o oponents l'han magnificat molt. Quan és cert que, home, tan mal caràcter va fer moltes coses, ja Puig i Cadafalch moltes coses en col·laboració, vull dir que si hagués tingut un bon caràcter no sé què haguera arribat a fer, perquè clar. I sobretot hi ha una cosa que crec que s'ha de remarcar molt de Puig i Cadafalch, ell ho diu a les seves memòries també, per cert, a les seves memòries sempre diu, jo sé que demà pot esclatar la revolució, o sigui, ell té la consciència sempre de que la violència, o sigui, cada dia de la meva vida tinc present que demà pot esclatar la revolució. Doncs a les seves memòries també diu que com a arquitecte i com a arquitecte, els arquitectes, vulguis o no, són, per la seva feina, són coordinadors d'equips, i per tant la capacitat de coordinar equips l'han de tenir per bé o per mal. Diu, totes les meves obres han estat de col·laboració, i el cert és que Puig i Cadafalch, per exemple, fa una obra sobre l'arquitectura romànica i la signen tres autors, cosa absolutament excepcional en aquell context intel·lectual en què no s'assignen obres col·lectivament. Fa projectes arquitectònics que signa col·lectivament. A Buenos Aires fa un projecte, el signa amb el Godai, o amb el Godai. És una persona, en aquest sentit, que reconeix explícitament en la seva tasca intel·lectual, no sé tant amb la política, però amb l'intel·lectual, la col·laboració que rep dels altres professionals. I, per altra banda, les seves obres, que totes són algunes menors, però les obres d'urbanització o les obres són sempre fruit de grans equips que treballen. Ell no dibuixa ni la meitat dels 10.000 dibuixos que hi ha a l'Arxiu Nacional. És sempre un treball de molta col·laboració i de direcció d'equips molt potents. I en aquest sentit jo crec que hem de matisar aquesta mita que s'ha... d'això, de la canonització de Prat de la Riba enfront de la demonització de Puig i Cadafalch, que crec que és un producte històric que s'ha d'analitzar i veure realment quins objectius hi ha a la creació d'aquest mite, que són molt clars. Sí, diuen, gràcies, diuen per les observacions, els que el tractaven íntimament, que l'Stalin tenia tan bon caràcter. Bé, escoltin, Mirilla, al fons de tot hi ha una última intervenció. Esperis un momentet. Esperis. Respecte al mal caràcter, he tingut el plaer de conèixer una senyora argentona que era la minyona de Puig i Cadafalch. I sempre, bueno, les dues vegades que he parlat, ha dit el mateix. Diu, és que vostès parlen d'un Puig i Cadafalch que per mi, en l'àmbit, diguem-ho així, domèstic, m'és totalment desconegut, perquè normalment sempre es parla, almenys Argentona, Mataró, sempre es parla en termes molt laudatoris, com no pot ser d'una altra manera, tenint en compte l'obra arquitectònica i política, etc. Però aquesta senyora que el va conèixer diu, des del punt de vista personal, era molt malcarat a casa.
I per tant, sí, m'imagino en una esfera, diguem, domèstica, vull dir, fora corbata. Jo em sembla que podríem, una cosa no invalida l'altra, eh? Com a fòrum acadèmic podríem determinar que Puig i Cadafalch tenia mal caràcter. I aleshores ja matem el tema i no en parlem més, eh? Moltes gràcies. Gràcies.